sabrem quants metres de via de tren ha hagut d'escampar per casa seva aquest noi australià per triomfar a YouTube. També comprarem al mercat i a les botigues del costat de casa amb una aplicació mòbil. I sabrem si Sònia Gelmà i Jordi Costa tenen un bon perfil digital. Benvinguts al Generació Digital i benvinguts al nou bloc quirúrgic de l'Hospital de la Vall d'Hebron a Barcelona. Com veieu, un servidor s'ha vestit per l'ocasió per mostrar-vos com la tecnologia ha arribat al quiròfan. Aquí els cirurgians treballen amb l'ajuda de la tecnologia, com per exemple aquestes pantalles d'alta resolució que van mostrant les proves dels pacients, però també amb càmeres com aquesta que poden mostrar tot el que succeeix a quiròfan a distància. Tot plegat forma part d'una nova manera d'operar amb videocirurgia, robots o fins i tot alguns metges estan fent proves amb ulleres en 3D. Però més enllà d'aquesta àrea, la tecnologia també ha arribat a l'hospital per ajudar els doctors, sí, els metges, però també els pacients. Les apps ja han entrat als hospitals, concretament a l'àrea infantil de l'Hospital Vall d'Hebron. La Maria, una nena d'11 anys amb una lesió al genoll, ve a fer-se un TAC, però no ho farà sola. L'acompanyarà l'aplicació ScanKids. Dóna-li. Creada des de l'Hospital Vall d'Hebron, pretén tranquil·litzar els més petits tot just abans de fer-se una prova de radiologia. Molt bé. De què el faran? De la cama. De la cama. Apliques a la cama. Molt bé. Dura 20 minuts, aquesta prova. Aquest és l'espai que trobaràs dintre. I aquí és on ens estirarem i has d'estar molt quieta. Hi ha dos llocs, el lloc de bombolles i el lloc d'anatomia. Aquest és el que més m'agrada a mi, també. La Maria ja ha acabat el joc i amb més informació de la que tenia abans d'arribar a l'hospital, entra a fer-se el TAC. Ja fa 4 mesos que s'ha posat en marxa aquesta app i els metges asseguren que, a més de tenir un objectiu educatiu, també els ha permès reduir l'anestèsia dels pacients. És a dir, no haver de dormir els nens perquè s'estiguin quiets, perquè estan més tranquils, perquè ja saben, abans d'entrar a la prova, què els hi espera. D'aquesta manera disminuïm aquest nombre de sedacions i això en termes de seguretat del pacient també ajuda. I per últim, si el nen s'està quiet perquè està més tranquil, la prova no s'ha de repetir perquè no es mou, també baixem el nivell de radiació que en determinades proves els estem donant als nanos, com pot ser fonamentalment l'escàner. A la Maria sembla que li hagi funcionat i, a més, diu que ha après coses noves. He arribat nerviosa, però amb el joc i l'aplicació aquesta m'he tranquil·litzat molt. Jo no sabia que havia un líquid que és perquè se te vea mejor la rodilla. Però els nervis i l'angoixa que generen un hospital no només són territori dels nens i la Vall d'Hebron també està treballant en una altra aplicació dirigida als adults. Si en les pròximes setmanes algun familiar vostre entra a quiròfan en aquest centre, podreu fer el seguiment de la intervenció quirúrgica sense haver d'estar lligats a la sala d'espera. I ho podreu fer també a través d'una app. En el moment en què el pacient ingressi a l'hospital, el personal l'informarà de la nova aplicació i li donarà un codi privat. Serà ell qui decidirà les persones que vol que tinguin accés al procés de la seva intervenció. I a partir d'aquí, el familiar ja no cal que es quedi a la sala d'espera. Podrà consultar tots els passos de l'operació des de qualsevol lloc. A mesura que la intervenció avanci, rebrà missatges com aquests. L'app l'informarà des del moment en què el pacient entri a quiròfan fins que s'acabi l'operació i torni a planta. Fins i tot l'avisarà si la intervenció s'allarga. Es tracta d'humanitzar l'espera i una mica de donar la informació necessària perquè la gent estigui tranquil·la, però tampoc cal que anem explicant cada pas de les intervencions. De fet, en un altre bloc quirúrgic que tenim, que és de cirurgia major ambulatòria, farem uns altres missatges, perquè són unes cirurgies que són molt més ràpides. Vull dir que cada casuística l'hem decidit amb els professionals una mica el tipus de missatges que volíem donar. A curt termini, els serveis de l'aplicació creixeran i podrem saber, per exemple, on són els familiars que entren a urgències o rebre avisos de les nostres visites al metge. La transformació als hospitals, doncs, ja ha començat. És la Switch, la nova consola de Nintendo que va sortir a la venda la setmana passada. Els primers dies de vida han estat més reeixits que els de la seva predecessora. El volum de vendes de la Switch durant la primera setmana ha superat amb escreix el que va registrar la Wii U.
Nintendo Switch es una consola doméstica que tiene características portables, o sea, que te permite llevarte tu partida a donde quieras, ¿vale? Eso lo consigue a través de 3 modos de juego. Hay un modo de juego de televisión, ¿vale?, que es el que te permite conectar la consola con la televisión y jugar de forma tradicional. Hay un modo portátil, que es el que convierte la consola en una plataforma portátil simplemente metiendo los Joy-Con en los laterales. Y luego tiene un modo tabletop, donde básicamente lo que haces es convertir la consola en una mini televisión con la que varias personas pueden jugar fuera de tu casa. Aquesta versatilitat es deu primordialment als comandaments, que es poden fer servir per separat, ajuntar-los en un suport tradicional o col·locar-los als laterals del dispositiu. Es diuen Joy-Con i estan plens de tecnologia, començant per la vibració en alta definició, que és com han batejat el mètode de vibració avançat que incorpora. Los Joy-Con son en el fondo es el alma de la consola. Tienen acelerómetros, tiene el giroscopio, tiene un sensor de movimiento muy mejorado sobre los anteriores sensores de movimiento, tiene una cámara infrarroja, que es también algo novedoso, tiene mucha tecnología muy tapada, pero que es muy importante a la hora de experimentar lo que es capaz de hacer Nintendo Switch. La Nintendo Switch apunta als grans jugadors de tota la vida, als anomenats gamers, però no és cap secret que és una consola molt pensada també per a famílies i nens. Precisament per aquest motiu, han recobert els cartutxos dels jocs amb una substància innòcua però molt desagradable de gust per evitar que els més petits se'ls posin a la boca. Aquesta és la nova aposta de la companyia nipona per tornar-se a enganxar a la primera divisió de les videoconsoles. Una aposta que, si s'ha de jutjar per les primeres sensacions, els pot sortir bé. When we're connected, it means we all believe in each other. And I believe that you can do whatever you want, whenever you want. So do it. Aquesta setmana hem vist que el Dia Internacional de la Dona Treballadora era l'evident protagonista a les xarxes. YouTube s'ha volgut sumar a la festa reivindicativa i ha publicat aquest vídeo amb el hashtag Her Voice is my voice, la seva veu és la meva veu, un lema amb què ens conviden a compartir a través de les xarxes un vídeo de qualsevol dona que ens hagi inspirat. You know what? Perfection isn't real. A Catalunya, els encarregats de reivindicar a través de la xarxa el paper de la dona en el sector tecnològic han estat la Universitat Oberta i la Universitat Politècnica de Catalunya, que s'han unit per animar més dones a estudiar titulacions tecnològiques, un camp on només una de cada 10 alumnes són noies. La idea final és clara, els estudis d'informàtica i telecomunicacions no hi entenen de gènere i, a més, actualment són carreres amb molta sortida laboral. L'hora del pati dona per moltes històries i, amb una mica de creativitat i treball en equip, unes molt bones coreografies. Ho demostra aquest vídeo que ha penjat el youtuber i director nord-americà Scott David Wynn, un especialista en batalles de ball. Ja acumula més d'1,5 milió de reproduccions i segur que molts de vosaltres us animeu a repetir algun dels passos. I acabem el repàs de la xarxa d'avui amb uns divertits humoristes. El seu últim èxit ha estat un exercici d'imaginació. Com serien algunes aplicacions si fossin persones? Mario. Així veiem situacions on Super Mario Go, Boomerang, Pinterest, Pokémon Go o Shazam es converteixen en una realitat ben absurda. Okay, listen. I'm sorry, I didn't quite catch that. Damn it. Sònia Gelmà i Jordi Costa sempre acostumen a portar-se a la contrària, en temes d'esports i també en els tecnològics. No es posen d'acord ni a l'hora de triar mòbil. Quin porteu? Bueno, és que en tinc dos. En tinc el que tenia de feina, que el mantinc, i el personal. I un dels dos és el despertador. En realitat té un telèfon i una calculadora, que és una BlackBerry. No, és que soc de les poques que resisteix en BlackBerry encara, a més de l'iPhone. Serveis de calculadora. Que, sí, ja és una qüestió romàntica gairebé. Quan fem integrals al programa li demano que ho faci amb la BlackBerry. Com és que vas amb BlackBerry? Com és que vaig amb BlackBerry? No, doncs perquè a mi m'agrada molt el teclat de la BlackBerry, és a dir, no el digital, sinó el físic.
i per enviar whatsapps i tal sempre va estar més còmode. Però és veritat que em sembla que estan a punt de capar el WhatsApp, és a dir, que em queda poquet amb la BlackBerry. Ens han xivat que tots dos sou molt de Twitter. És veritat? Si vols trobar el Costa aquí a la ràdio, el trobaràs a baix normalment mirant el mòbil, perquè ell, no sé, jo crec que li agrada molt més mirar-lo per mòbil que per ordinador. És que moltes vegades el faig servir fumant. Surto a fumar, clar, surto al carrer, tens dues opcions, o mires cotxes a la diagonal o mires el mòbil. I sobretot sóc usuari de mirar, tant a Twitter pel que és la part més informativa, com a Facebook a vegades. Diràs que és una desgràcia, però a vegades t'assabentes d'aniversaris o un amic que ara viu a Brasil i que ha tingut un fill. Des d'aquest punt de vista a mi em sembla que està bé. No el tenies en silenci, Sònia? Teníem silenci, però veig que el FaceTime sona igualment. Però està en silenci, perquè he mirat, el FaceTime... Això és el meu pare, que es deu equivocat, perquè em truqui per FaceTime. Molt raro. Jo, veus, FaceTime és una cosa que no utilitzo. Hi ha alguna altra aplicació que se us resisteixi? N'hi ha una amb la qual embarallo sovint, que és quan vull fer un repost d'Instagram, que has d'anar a buscar una altra aplicació. La meva bona voluntat a vegades em porta mitja hora allà i no n'he trobat cap que sigui prou senzilla de fet. Em costa entendre perquè el mateix Instagram no t'ofereix la possibilitat de fer repost, igual que a Twitter pots fer retweet o a Facebook pots fer compartir. I acabem. Quin vídeo ens recomaneu mirar? Que és un vídeo d'una haka d'uns estudiants a Nova Zelanda en homenatge a un mestre que crec que s'ha jubilat. I aleshores és espectacular perquè és tot el col·legi, potser hi ha un miler d'alumnes, tots fent una haka, que és una cosa com molt espectacular. Amb aquesta paròdia, Google ironitzava sobre com seria el procés de comprar a través de la xarxa, però portat a la vida real. People who bought olives also bought Chardonnay. Oh, all right. 78% of people who viewed Chardonnay also bought What to Do When He's Not That Into You. Well, I'm just wanting to get some olives, so... Why not buy all three? Oh, yeah, because I don't really need them. It'll give you a total saving of 7 pence. What, and buy something totally random that I've never shown any interest in? Wilson Cape Memorial mug? Yeah, okay, I'll take the mug. Obviously I'm joking, aren't I? És de fa 4 anys, quan el volum de vendes a través d'internet estava molt lluny del d'ara. La compra en línia ha arribat a tots els sectors, fins i tot els comerços que tenim al costat de casa. Mentre atén els clients, en Josep no perd de vista el mòbil. Li pot entrar una nova comanda en qualsevol moment. És un dels usuaris de l'aplicació Manzaning, que vol potenciar el comerç de barri a través d'internet. Dins el mercat estàs limitat a un radi. Doncs no sé, 500 metres quadrats, 20 metres quadrats, no ho sé, no? Vull dir, depèn sempre del barri. A part que hi ha molta més competència a tot arreu. És una manera d'obrir-te a altres barris i que et coneixin. I la veritat és que és molt àgil. O sigui, és una aplicació molt àgil, contestes molt ràpid, no et priva de fer la teva feina a botiga. Estàs treballant, en 2 minuts ho tens fet. Ja tens la comanda feta, enviat el pedido i ja està. O sigui, no et treu temps. El temps una venta més. L'aplicació la va crear una usuària cansada de no tenir temps d'anar al mercat. La idea sorgeix una mica de la meva pròpia necessitat. I he treballat tota la vida fora de Barcelona, amb la qual entre la feina i els desplaçaments m'adonava que no tenia temps per fer les meves compres a les botigues de sempre, a les botigues del barri. Jo treballava al sector d'e-commerce i soc compradora online, amb la qual vaig començar a buscar solucions online per poder comprar les botigues de sempre des del mòbil. I em vaig adonar que no hi havia una solució que estigués agrupant aquestes botigues i que els hi donés una sortida digital. I vaig decidir crear-ne una. Pots fer la recerca pel producte que necessites i l'aplicació et proposa botigues on el trobaràs, o també pots buscar directament els comerços on t'agradi anar a comprar. Ara mateix hi ha 500 botigues adherides i funciona a tots els mercats de Barcelona. També està operativa en algunes poblacions del voltant de la capital catalana.
Tot i que compres a través d'una aplicació, el contacte entre botiguer i comprador és directe perquè pots parlar a través d'un xat i comentar tots els detalls de la compra. Home, està bé perquè t'ho poden preguntar tot. Si hi ha gent que no ha vingut, també, gràcies, és complicat de venir en cotxe, si ets de lluny, t'ho poden preguntar tot i parles directament amb qui t'ho cuina. És un tracte molt pròxim i demanen tot, des de què està fet, si és de farina ecològica, què tens de xocolata, de tot. La veritat que hi ha gent que no ha vingut mai i directament ho compra via Manzanil. Per acabar tot el procés de compra, pots triar si recollir-ho tu mateix a la botiga o si paguen un suplement, t'estimes més que t'ho entreguin a casa a l'hora que els indiquis. Aquesta setmana, Wikileaks ha fet pública la que assegura que és la filtració de documents més importants que ha presentat fins ara. L'organització que encapçala Julian Assange diu que ha tingut accés als sistemes que fa servir la CIA per espiar persones i organitzacions d'arreu del món. Dels més de 8.700 documents que han fet públics, en destaca, per exemple, que la CIA estaria fent servir televisors intel·ligents que inclouen reconeixement de veu per gravar converses amb el micròfon incorporat, que fins i tot funciona quan la tele està apagada. També s'ha filtrat que l'agència d'espionatge nord-americana tindria accés a la informació de missatges i àudios que enviem a través d'aplicacions com Telegram i WhatsApp. A finals de mes, Figueres celebrarà per tercer any el Figueres Talent, una trobada d'experts on es faran conferències de diferents àmbits per promoure el talent entre els més joves. Aquest any, com a novetat, s'ha proposat un repte a través de les xarxes per trobar idees digitals per combatre l'assetjament escolar. Apple ja ha posat data a l'entrada dels treballadors al nou campus a Santa Clara, Califòrnia. I començaran a arribar a l'abril per donar vida a l'Apple Park, aquest gran centre de la creativitat i la col·laboració que va idear Steve Jobs. Són 26 hectàrees de terreny, on hi haurà un centre per a visitants, una botiga i sobretot un gran edifici d'innovació en forma d'anell que diuen que té els panells de vidre corbat més grans del món. Els més de 8 milions d'euros que la Marató va recaptar aquest any es transformaran en recerca mèdica, com ja ho han fet els més de 750 projectes d'investigació que ha impulsat durant els 25 anys d'existència. Per saber quins projectes són i com es desenvolupen, s'ofereixen visites als centres de recerca d'arreu de Catalunya. Si hi voleu anar, heu de fer la inscripció al web tv3.cat/marató. Ja sabeu que ens agrada recomanar-vos aplicacions i jocs per descarregar a mòbils i tauletes. Doncs bé, aquí teniu 5 jocs que s'acaben de presentar i que segur que us agradaran. Un dels efectes d'un bon joc és que durant una estona aconsegueix que el temps voli. I Love You n'és un. L'objectiu és aconseguir ordenar els colors per tons, de manera que la gradació dels matisos sigui suau i tingui sentit. Sota aquesta premissa tan senzilla, s'hi amaga una proposta molt addictiva i relaxant alhora. Si alguns jocs et transporten en el temps, altres ho fan en el terreny de les emocions. After the End és un exemple on l'estètica i l'ambientació sonora s'han tractat amb molta cura. El resultat és una bonica història d'un pare i el seu fill que segueixen un camí de manera paral·lela en el temps. A partir dels diferents i complicats trencaclosques, entre passatges i botons secrets, es descobriran els misteris d'un món antic que espera ple de preguntes. Després d'haver triomfat en la versió per a ordinador, ara arriba als mòbils The Escapists. El protagonista està tancat en una presó, de la qual haurà de trobar la manera d'escapar, ja sigui recollint i construint objectes útils, descobrint informació, lluitant o robant. La vista zenital i l'estètica reforcen un aspecte retro per als més melancòlics. Si busquem alguna cosa amb una mica més de marxa, tenim Dashi Crashi. L'objectiu final és esquivar tots els cotxes d'aquesta carretera infinita i anar sumant punts. Pel camí et pots trobar derrapades, salts i una bona selecció de cotxes, cadascun amb característiques i modes de conducció diferents. El joc t'anima a batre les puntuacions dels teus amics i és possible gravar i compartir les partides. Per a nens i nenes de 5 anys cap amunt,
Fit a Cars és un joc molt entretingut que ajuda a treballar la imaginació. Es tracta de construir circuits divertits amb tota llibertat. Rectes, revolts, pujades, baixades, salts, ascensors i fins i tot zones d'aigua. Tot això per sumar a la sempre divertida velocitat les primeres nocions d'enginyeria i física. Només cal triar un transport i decidir la forma del recorregut. Hores d'entreteniment assegurades. Hem sentit a parlar moltes vegades de la importància d'una bona hidratació. Tot i això, de vegades, és difícil trobar el moment per parar-se a beure i sovint ens n'oblidem. Això és precisament el que evita l'ampolla intel·ligent GIN. L'ampolla ve acompanyada d'una aplicació on et pots marcar un objectiu diari de quantitat d'aigua. Et permet configurar recordatoris i et mostra estadístiques dels teus hàbits d'hidratació. El recipient incorpora una pantalla LCD, connexió Bluetooth i un precís sensor que mesura la quantitat d'aigua que beus cada vegada. Sobre la seva autonomia ens prometen una fita que sembla de ciència-ficció. Diuen que dura fins a 25 dies. No es pot desenganxar dels trens ni per fer aquesta entrevista. En Joseph s'ha fet cèlebre a la xarxa per ensenyar l'estructura ferroviària que s'ha construït a casa, ni més ni menys que 120 metres de recorregut. Well, when I was younger, I always had a little train set since the age of 5. But then every year it got bigger from the next train set to the next. And it wasn't until I was in high school, so that was 2012, I started using my phone. And then when 13, I got my first GoPro, I used that. I started working after school. And I just saved up and just spent a little bit more money and bought some more and more and more. And then when I actually started got popular in 2016, I was like, hey, I've got something going here. Si el gat no s'hi muta és perquè hi està ben acostumat. En Joseph ha trigat unes 2 setmanes a fer tota la instal·lació i calcula que en els últims 3 anys ha arribat a gastar-se uns 2.000 euros en les peces que li han fet falta. En necessita de tot tipus, sobretot perquè el tren pugui passar sense problemes per zones amb desnivell. En Joseph va demanar ajuda als amics per la part de fora, ja que van haver de cavar un forat perquè el tren passés per sota la tanca. Aquest no és l'únic obstacle que s'ha trobat. També ha de vigilar els membres de la seva família, les mascotes o el temps australià. Després de 8 intents, va aconseguir gravar el vídeo, que ja acumula més de 3 milions de visites a YouTube. Each minute there's a different scene. I think that's what makes it entertaining for people to watch it. And I've actually got plans for this year to actually maybe go out on the beach and set up one, or go up on the mountain, or like others, like scenic views. Els reptes ferroviaris no acaben a casa. La seva passió l'ha portat a dedicar-s'hi i ara que ha acabat els estudis ja treballa conduint trens, una aspiració que ha perseguit des que era un nen. Doncs ja hem arribat al final del programa, però encara ens queda un minut per ensenyar-vos una preciosa història. Una campanya que ens arriba des dels Estats Units, concretament des d'Orlando, i que té un estadi de futbol americà com a protagonista. Però la gent no es fixa en el que succeeix en el terreny de joc, no, sinó en unes altres persones. Ara ho descobrireu. Fins la setmana que ve. Adéu-siau. Cramping in my muscles every time I try to flex. But I don't know what I'm scared of. It's very sad when I love, but I can do this. Wasn't meant to you. You don't know why you just don't know. But if you throw me love, I'll throw it some more. Let me show you.